Vet aquí una vegada un pobre ase que estava molt trist. El seu amo havia decidit vendre'l al mercat, però de sobte va recordar que a la ciutat de Bremen feien un concurs de músics, així que tot decidit va agafar el seu violí i va decidir marxar cap a la ciutat de Bremen. Tot caminant es va trobar un gall prop de la masia. Tenia por i estava tremolant. Què et passa? El meu amo ja no em vol per res. S'ha comprat un despertador i no em necessita. Però no ploris. Plorar no soluciona les coses. Per què no fem una cosa? Saps tocar algun instrument? I tant, toco la trompeta. Mira que una cançó tan bonica. Quin fart de riure quan van veure que era la mateixa cançó que sabia tocar l'ase. I així va ser quan van decidir marxar junts camí cap a Bremen. Tot caminant es van trobar un pobre gat en una masia que estava plorant. Què et passa? Que els meus amos no m'estimen. Diuen que si vull menjar, que caixi ratolins i jo estic desdentegats. No ploris. Per què no vens amb nosaltres a Bremen a fer de músics? No toques cap instrument? I tant! Toco el clarinet. Escolteu, quina cançó tan bonica que he après. Quin fort de riure! Van veure que era la mateixa cançó que tocaven l'ase i el gall. Així que tots tres van agafar els seus instruments i van decidir marxar junts camí a Bremen. Tot caminant, van passar prop d'una masia on hi van trobar un gos. Què et passa? El meu amo ja no em vol per res. No ploris, li van dir. Per què no vens amb nosaltres a Bremen a fer de músics? Toques algun instrument? I tant! Toco la percussió. Mireu quina cançó tan bonica. Era la mateixa cançó que tots tres sabien tocar. Així que els quatre van decidir marxar junts cap a Bremen. Allà farien de músics i viurien lluny dels seus amos que tampoc els estimaven. Tot fent camí. Es va fer de nit i van buscar un lloc per anar a dormir. Van veure una llum d'una casa i van mirar. S'hi van acostar i van escoltar que vivien uns lladres que volien anar a la ciutat de Bremen a robar als músics tots els diners i tots els instruments. Llavors van decidir fer un castell i un cop fet espantar-los amb la seva veu. Primer s'hi va posar l'ase, després el gos, després el gat, finalment el gall i van començar. Tant de soroll van fer que els lladres espantats van marxar cap a ajudeu-me, vos que enllà. Quan van veure que ja no hi havia ningú, van entrar i es van quedar sorpresos de les viandes que hi havia. Van quedar ben tips, no en van deixar ni una engruna, la taula ben neta. I es va fer l'hora d'anar a dormir. Com ho farem per anar a dormir? Van dir. Mira, podríem fer una cosa, ja que no tots hi cabem junts, els que canten agut dormiran al pis de dalt. Els que canten greu dormiran al pis de baix. I així va ser. És a dir, escoltem el gall. Doncs si és així, jo dormiré a la finestra per despertar-vos pel matí. Meu, meu. I el gat va dir, i jo? Quin és el lloc meu?
dormiré al pis de dalt, al costat de la llar de foc, així no tindré por. Pup, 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 pup. El gos va dir: I jo dormiré al baix, a la porta. Així vigilaré que no tornin els lladres. sí, home, va dir l'ase. I jo, jo faig 2 sons, no aniré pujant i baixant. No, home, no, van pensar tots junts. Per què no dorms a l'escala? I així estaràs al mig. Estaràs ben ample. Ah, d'acord. Al mig del bosc, els lladres discutien i a sorts li va tocar el lladre més petit anar a casa a veure què el que havia passat. I a poc, s'hi va anar acostant. Quan hi va entrar, va obrir la porta a poc i sense veure'l va trepitjar la cua del gos que li va saltar a la cama. Bop, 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 bop. En voler sortir per la finestra, pujava per les escales, va ensopegar amb l'ase. I que va començar a parlar coses. I Ai, quan va passar per davant de la llar de foc, va trepitjar la cua del gat. I el gat, clar, va defensar-se esgarrapant la cara del lladre. Mau, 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 mau. En voler arribar a la finestra, el gai va saltar-li el cabell i picant-lo deia: «Vés-te'n d'aquí! Vés-te'n d'aquí!» Per fi, el lladre va poder saltar per la finestra i se'n va anar a bosquejar a veure els seus germans. El lladre va marxar tan ràpid i corrents que va arribar al mig del bosc. Va arribar fet un Cristo i en preguntar-li van explicar que hi havia una bruixa que tenia boca als peus, que els pagava amb l'escombra, que les garrapava la cara i que les tirava els cabells dient-li: «Vés-te'n d'aquí! Vés-te'n d'aquí! Ai, mareta meva, jo no vull tornar-hi!» I així va ser que els lladres mai van tornar a la casa i així els músics van poder viure en aquella caseta del bosc per sempre més i van viure fent música per tots els seus amics del bosc. I vet aquí un gat, vet aquí un gall, vet aquí un ase, vet aquí un gos. Que aquest conte ja se fos.